Hola i benvinguts de nou a un altre capítol d'aquest art públic a Barcelona i concretament avui fem la nostra petita xerrada, com veieu aquí, des del que és tota la zona olímpica i concretament l'anella olímpica. Què veiem aquí? Veiem tot un seguit de fanals que ens recorden una columnata. Per què ens recorden una columnata? I una columnata més específicament barroca. Fixeu-vos-hi aquí a darrere meu tots aquests eixos visuals, no?, que van a petar aquí el que seria pròpiament la plaça de l'Anella Olímpica i al darrere meu, si la continuem per aquí darrere, veuríem ja el que és, que no sé si veieu aquí, el que seria l'estadi olímpic. Per tant, què estan fent aquí els arquitectes, que són diversos, que van fer tota aquesta anella olímpica? Els noms dels arquitectes us els poso aquí dalt. Ara m'interessa bàsicament parlar d'aquest estil. Doncs el que vam fer va ser recrear un escenari típicament barroc, típicament celebratiu, commemoratiu, com hi podria haver-hi, per exemple, en els palaus de Versalles. Fixeu-vos-hi, per exemple, això d'aquí, aquestes fonts, per dir-ho d'alguna forma, no?, que van baixant i que haurien de baixar també una mica com una cascada. Què ens recorda això? Els jardins barrocs, els palaus de Versalles, a les grans commemoracions i a les grans celebracions. Per què una cosa tan barroca, no?, enmig de la qual apareix, com ara veurem aquí, enmig de la qual apareix aquesta gran torre de telecomunicacions de Calatrava, als peus de la qual hi ha també una font, i una font amb un trencadís, aquí ho veieu, en forma de conxa, de conxa de Venus, el que són les, ara no em surt el nom en català, no?, aquesta petxina, ara em surt el nom, de la qual surt d'una font i està fet amb trencadís en commemoració, no?, en aquest gran arquitecte que és Gaudí. Doncs en aquesta zona hi veiem un gran eclecticisme. Hi veiem a Gaudí, hi veiem a Venus, hi veiem el mite, hi veiem les columnates com les columnates de Bernini, hi veiem les fonts com les fonts del Palau de Versalles, o hi veiem també aquests grans canals, aquests canals rectes que ens recorden ni més ni menys que els palaus no només de Versalles, sinó també del segle XVIII. Fixeu-vos aquí aquest canal recte que recorda el canal de Versalles, però tots aquests edificis, tots aquests palaus amb canals i gòndoles del segle XVIII. Per què tot aquest eclecticisme? Perquè estem en una arquitectura que és l'arquitectura del que se'n diu la postmodernitat. I l'arquitectura postmoderna el que fa és agafar, reinterpretar i posar a moda de pastitxe, a moda de, diguéssim, perquè tu m'entenguis, de collage, de kitsch, totes aquestes arquitectures històriques que són les arquitectures que recupera el moviment de la postmodernitat. Més a més càpsules.